Bon dia des de Masella. Bé, estem arribant ja a final de temporada i ara sí que arriba el moment d'explicar-vos com ens han anat els esquís que ens hem calçat aquesta temporada. Supershape E-Rally. Val, però abans de que us expliqui com han anat els esquís, m'agradaria que veiéssiu a on els hem estat provant. Doncs avui els Supershape Rally els estem provant a la Molina. I bon dia des d'Arcalís, aquí també els hem provat. I avui els Supershape Rally els estem provant aquí a Gran Valira. A Portainer, tram final de la temporada, també els hem provat. També a Masella. Doncs bé, la valoració final d'aquest esquí, el Supershape Rally, és que és un esquí 100% pistero, ideal per carvejar, ideal per fer girs curts, mitjos, amples o fins i tot girs molt curtets. Incorporen la tecnologia EMC, Energy Management Circuit, tota la gamma Supershape la incorpora. És un esquí molt versàtil, molt divertit, la veritat és que jo m'he passat molt bé amb ell, com tota la gamma Supershape. Si voleu, és un esquí comercial però ideal per a aquell esquiador de nivell mig o alt, o tirant a alt. Queda poc per dir-vos, molt recomanable per part meva, així que si algú s'està plantejant un nou esquí per l'any vinent, doncs que el tingui molt en compte. Vinga, això és tot. Adeu en aquesta temporada tan atípica, marcada per la Covid, per les nevades escasses, per les precipitacions de pols del Sàhara, però malgrat tot hem intentat passar-ho el millor possible. Vinga, fins l'any que ve. Això és tot. Adeu!